necessitem que la gent surti de les xarxes i se'n vagi a altres formats. Per exemple, al carrer, evidentment. Ho aconseguirem així dient, veniu aquí. No només, no? Com ho aconseguirem? Ei, nois, Que sapigueu que... clar, és a dir, educant en tenir i mantenir una bona dieta informativa. Evidentment, educant en discernir informació, de desinformació, etc. Fent formats que s'adaptin a les noves formes de consum. O sigui, tota la vegada, amb una mica de sort, i si ho fem de manera ben coordinada i ben feta, potser servirà per alguna cosa, saps? Perquè si no, què fem amb els que no, saps? O sigui, a mi em sembla molt bé que tu vulguis continuar apostant per la teva peça llarguíssima en un mitjà web. És que em sembla perfecte, perquè jo probablement la consumeixo. Però jo conec bastantes persones que si no li dones cap alternativa a això, senzillament no sap res. Perquè no han obert la teva web en sa vida, ni ho faran. Llavors, jo, personalment, els prefereixo una mica més informats.